L'Hospital de la Seu apareix referenciat al segle XI. Al segle XIII es divideix entre l'Hospital dels Capellans i l'Hospital de la Ciutat. Al segle XV es va decidir construir un nou hospital fusionant els dos existents i creant-se un model de gestió conjunta. Com es troba actualment el nostre hospital? Els darrers anys, des de l'any 2009 fins l'any 2018, s'ha retallat el pressupost en un 25%. Aquesta retallada com ha afectat a l'hospital? Han desaparegut gairebé 20 llocs de treball. S'han tancat 15 llits hospitalaris de la segona planta. Han desaparegut diverses especialitats i s'han reduït les freqüències de les altres. Les derivacions han augmentat un 33% en 10 anys. Què farà Compromís? Evitar al màxim les derivacions. La referència ha de ser l'Hospital d'Andorra. Recuperar ingressos. Dotar l'hospital de més serveis, personal i manteniment. Augmentar freqüències. Recuperar especialitats i disposar de més llits. L'hospital no pot esperar més. Posem la Seu en marxa.